tres espais dedicats de moment que s'esté. El botànic... El Joan Pellicer. Joan Pellicer, que era d'ací? Li dedicarem tres arbres exòtics. L'olivera la dedicarem a aquest grup. Aquest grup és, ara ja tenen 70 anys, però aquest grup és el que fa el primer plano en el valencià, en la Tella era el moviment del 75, el moviment de... Bona vesprada i benvinguts a aquest acte. Vaig a llegir l'acord plenari en el que vam decidir fer aquest acte. El ple, en sessió ordinària del dia 30 de maig de 2016, va acordar per unanimitat de tots els partits polítics i a proposta del grup Junts per Faura el següent acord. Primer, assumir la declaració institucional de les Corts Valencianes del 12 d'abril del 2016 en memòria del jove valencià Guillem Agulló i Salvador. I segon, elevar a la comissió assessora prevista en el reglament d'honors i distincions la dedicació d'un espai municipal dedicat a Guillem Agulló i Salvador. Bona vesprada a tots. A tots i a totes, companya diputada, companya vicepresidenta de la Diputació, companya de Diputació, companyes diputades autonòmiques i a les Corts Generals, Toni Gisbert, representació de la família de Guillem, corporació municipal i resta de forces polítiques i associacions que veniu de tota la comarca per a aquest acte senzill, tan senzill, en un 11 d'abril, que vol retre homenatge d'un poble com este, com Faura, que sempre ha estat obert a que la gent pensara de diferent opinió, que sempre ha estat obert a la tolerància, que sempre ha estat obert a que tot el món pensara com pensara, tinguera el seu lloc. A este moment, 11 d'abril, on l'Ajuntament de Faura, complint ixe acord plenari, vol dedicar-li així, en el Parc de la Rodana. El Parc de la Rodana, pels que veniu de fora, és un cor nostre. I és així on hem volgut consagrar, poquet a poquet, els homenatges d'un poble senzill com este a persones que s'ho mereixen. Però no per les persones en si, sinó per el que representen. Les persones passem. Les persones, al final, estem de pas en les institucions, estem de pas fins i tot els caps d'estat. Tots estan de pas. Però el que deixen és un missatge. I el missatge que deixa avui, en aquest homenatge, Guillem Agulló, el missatge és ben clar. No podem permetre que la intolerància, no podem permetre que el pensar diferent arribi fins i tot a llevar-li la vida a les persones. I això és el principal homenatge. El que sempre s'ha de fer és que podem viure cadascun les seues idees, però sempre n'hi ha algú que les acaba pagant en la pell per defensar-les. Que no passi mai més contra la intolerància. És això el que volen reivindicar avui. I això, encara que Guillem no era del nostre poble, encara que Guillem era de Burjassot, i al fer que valencià com tots, però en este poble el seu Guillem Agulló, el seu nom va estar associat a això. Va ser l'emblema contra la intolerància i contra tots aquells que volen fer de l'odi una bandera, quan l'odi no és ninguna bandera. L'odi només du a la destrucció i només du a que les societats cada vegada són pitjors. I que siga Toni, en les paraules, en aquesta representació de la família, el que puga tancar aquest acte. Així que Toni, sense més. Bona vesprada. Simplement he de disculpar abans que res a la família. Jo fa molts anys que treballo amb ell, vaig ser de portaveu de l'acusació popular en el judici, després durant molts anys hem estat treballant en aquest tema, i diguem-ne que, per dir-ho ràpidament, i suposo que ho sabreu entendre, últimament, conforme s'aproxima l'aniversari, diguem-ne que la família doncs, li costa més. I per tant, aquesta vegada, fa un parell d'hores encara li ho he recordat a Guillem per si volia vindre, però ni ell, ni Carme, ni Belém doncs, han volgut. Són dates per a ells un poc complicades, com suposo que podeu entendre. Per tant, simplement em toca representar i dir més o menys el que m'imagina que diria Guillem o Carme, encara que no m'ho fa Guillem, que és primer gràcies. Gràcies al grup de Junts per Faura per fer la proposta, al conjunt de la corporació per votar-la i per tirar-la endavant. I sobretot, dos comentaris molt breus, perquè no crec que sigui ara el moment de fer un parlament. Simplement, dir que quan fem aquesta mena d'actes el que intentem és conservar la memòria d'allò que va passar en aquest país i que ha estat passant fins fa relativament poc perquè no se n'oblide, perquè és un acte de memòria, però també, deixeu-me dir, perquè
perquè crec que és així i crec que la família està d'acord. No és només un acte d'allò que va passar i del que li va passar a una persona, sinó d'una situació política que encara ha de canviar en bona part. Per tant, és memòria, però també és la feina que encara hem de fer per a canviar aquesta realitat i convertir-la en lleis, convertir-la en valors, perquè en definitiva estem parlant en valors. I simplement això, i gràcies a l'Ajuntament sobretot perquè quede, diguem-ne, la memòria d'allò que va passar, perquè el que volem és sobretot posar les bases perquè mai més torni a passar. Gràcies. Ara llevarem, descobrirem la placa.